Hola, molt bones. Tornem a estar a la Super Nintendo i aquesta vegada tenim el joc Chuck Rock. Un joc super famós, o bastant famós, que, bueno... bàsicament, es va tornar... Bueno, el famós que es va tornar l'icono de la companyia que va fer. Que va ser la mateixa que la que va fer Tomb Raider, que no sé quin és. Perquè no me sé els noms d'aquestes coses, jo crec que ni tu i jo avui t'arribo fins on puc. I pues mira, jugarem en aquest joc, que és bastant... No és de rock el joc, encara que estigui tots fotent-li canya al rock. No és de rock, és un joc de que tu ets un prehistòric i li has de fotre canya al tema de sobreviure. Matar bosses i tal, és una mica complicadillo i has de saber, diguéssim... És d'aquests jocs que has d'anar repetint fins que tu saps una mica de memòria tot el que seria el tal. L'altre dia vaig gravar, bueno, sí, vaig gravar... Vaig jugar i vaig gravar, però com que el volum estava massa alt, pues, no vaig poder cargar res. Perquè se sentia massa el joc i tal. Ara en teoria el soroll està millor. De fet quasi no se sent, però bueno. Hi ha música, eh? No sé si ho sentiu com un ramo de fons. Espera, ara augmentaré el volum, un segon. Va, ara millor diria. Diria que ara millor. Bueno, però això, podem pillar pedres i fotre cops amb la nostra panxa. Perquè és... Joder! I aquest joc, els meus germans tenen la Sega i, bueno, encara el tenim per aquí a casa. I érem dels que teníem que jugàvem a la Sega. Va sortir per moltes consoles, va, perquè es va tornar... Es va tornar bastant famosillo. I va sortir per moltes consoles i tal. I tu, joder, no me jodes. S'ha mort? Pots fer cops de panxa i matar la penya, però... Joder! Oh, tio! Però bueno, és una mica complicadillo, la veritat. Aquí, per exemple, has de ficar això una mica cap aquí, o si no, no arribes a saltar. I liós, també. També és bastant liós. Buah, ja m'ha matat. Tens com tres contínues, bueno, tres vides, diguéssim. I llavors com... tornes a començar des del principi. I en cada vida pots començar... des del... Jo ja m'ho sé perquè, ja us ho dic, vaig jugar bastant i ja m'ha sonat moltes coses. És interessant perquè jugo molt també amb això de les pedres. Hi ha la gran, que gairebé no pots ni saltar amb la gran, però en canvi... En canvi et serveix per pujar els llocs, per exemple. Ha! Ah, home, va! Bitxos a mi. Joder! El primer nivell és super fàcil. Oh, aquests rebenten un huevo, tio, quina ràbia em fan. Bé, això da igual si ho posem aquí. I ara ens portarà un diplodocus que mou el coll d'una manera molt estranya. Jo no sé què intenta... Jo no ho sé, no ho entenc. No soc biòleg, però joder, allò no és normal, tio. I pots matar enemics amb cops de panxa, tio. Si no ho pots fer en tots els jocs, joder. Val la pena, hòstia. Ja està, ens l'hem passat. Primer nivell superfàcil. El segon ja comença a ser una mica... Bueno, no és supercomplicat tampoc, però és més complicat. I el tercer, doncs ja, òbviament, també és més. Ui, espera, que l'hem de matar amb una patada de les nostres. Hola, vaya encallasso. I tu, també. Anem a pillar una mica de menjar, que no sabés parar, només per punts. I continuem. Això sí que és vida. Vam pillar la petita, que sempre va millor. Per això, jo jugava a la Sega. Tio, tio! Mira que m'ho sé, eh? M'ho sé i no me'n recordava. Has de portar protecció. Aquí has de deixar aquesta i pillar aquesta, és la millor aquesta. Aquí t'ajups i aquí no et tornin a donar. Ara aquí fiques aquesta i saltes. I has de fotre una hòstia en aquest perquè et porti. Doncs això, el que estava dient, que molt bo aquest joc. I és llarguet, és una mica llarguet, hi ha molts bosses.
Hi ha... Bé, estan allà lluitant contra dinosaures i bitxos d'aquest estil, bitxos prehistòrics. I aquí, això és el que no entenc, tio. Això jo recordo que t'enduies aquí una pedra gran... Espera... Hi havia una pedra gran aquí? No, no hi arribo. Joder, aquí podies dur-te una pedra gran... Ah, o potser has de passar per aquí. Vale, va. Oh, aquest bitxo, quina ràbia em fa. Aquest es divideix. Quan el piques es va dividint. Veieu? Ara són dos de petitons i ara un altre més petit. Aquests són supermierders, però bueno, tu. I això d'aquí, te fiques aquí, llences això i saltes. Has vist? Tio, no havia vist. Se'n va el tio. Va, mini bola. A correr toquen. Joder, ja. Soroll de merda. Ui, ah, ja m'ho he passat. Que ràpid, tu. L'altra vegada vaig salvar un huevo més. Joder, ara. Me confongo amb els d'això. Va, aquí penso que també hi ha pedres. Tu, tio, no s'hi val, això. Totes haurien d'anar al mateix lloc. Ai. Vale. Vale, guai. I hi ha uns d'aquests de color rosa, que venen superfulladíssims, que porten... porten una espècie de massa. I te foten hòstia amb allò, tio. És molt rar. I aquí hi ha aquests petitons. Oh, que puta, no l'he matat. Que tenen com una boca supergran. Veieu? Puta! Morto, joder! Ah! Però són vulnerables. I aquí, això és com un bonus de punts, que només dona punts, però molt a pillar-lo, no sé, dona gust. Joder. Joder! Perquè duia la pedra, tio, i no he pogut saltar gaire. Si no, me l'esquivo fàcil. Hi havia un petit aquí, també. Tio! Oh, de dos, els dos, ja. Els dos a la vegada. Què? No! Tot ha començat des del principi. Ai, perdó, des d'aquí. Ah, tio, és que em lio amb els controls a vegades. No sé per què. Ah, va, vinga. Crec que aquí hi ha una vida. Però jo no s'ho creu ningú, tio. Això no fa mal. Això és un dinosaure, ara que representa. O sigui, has d'anar lluitant contra bosses. El primer penso que és el tigre de dents de sable o un mamut, no n'estic segur. O un triceratops, no ho sé. O has de lluitar també contra un triceratops. Bé, contra diferents tipus de bitxo. Joder, deixeu de fotre, joder. Ah, aquests no fan res, aquests tan petits no fan res. Em sap que també et mataven o alguna cosa, però no. Què va, què va. Aviam. Ah, sí, aquí l'has de ficar. I veieu que va baixant. T'has d'afanyar i saltar abans. Vinga, nano, diploma de curs. Ranci. És molt raro, tio. Au, va. Vida. Toma ja. Vale, aquí és una mica de mal fer, perquè el que has de fer és fer això. O sigui, et salves gràcies a això. Si no, no et salves, eh. Oh! Ràpid! No! Bueno, llavors pots fer això i saltar. Hòstia puta, tio! Vale. Ja m'ho he passat. Tercer nivell, toma ja. Sí, però ens moríem fijo, eh. I intentaré tornar-m'ho a passar una altra vegada. I ja està. Vale. Aquí has de fer el mateix. I fots hòstia en aquest. Em vaig quedar aquí. Aquí em vaig quedar.
No! Hòstia. Espera. I aquesta pedra, que va bé agafar-la. Al límit. Vale. Ah, vida. Toma ya. Oh, no. Som-hi, nano. Ja només tinc una vida més. Em surt allà, allà, dibuixat. Ah, m'he tornat a equivocar, tio, que tonto. Espera, que ara perquè apareixi el llot t'has d'anar en aquesta pantalla. Veu, ara ja ha sortit el... el bitxo que hi ha aquí a sobre. El pterosaurus aquest, el pteranodon aquest raro de color rosa. Has d'actualitzar la pantalla, si no, no surt. No apareix més. Vaig estar una estona aquí pensant. Vale. Joder, tio, és que quan tens una pedra i estan ja molt a prop, com que... Pues no els pots pillar. Veus? Ara ja estic mort. Ha caigut. Que burro. Estic a dos to... Hòstia, ha tornat a spawnejar? Serà possible? No! Necessitava vida, tio. Va, tornem-nos... Oh, torno a començar aquí? Va, puta mare, pues. Vale. No, no podia fer això. Ah, quina merda, tio, perquè ara no, ara no tindria aquest, l'ajuda de la pedra aquesta. Perquè no me la puc endur, depenent. Ah, bueno, llàstima. Pot saltar, també. D'aquí a aquí pot saltar, també. Passa que costa més, has de fotre-li més al píxel, que diguéssim. Ah, no sé què intentava fer. No sé què intentava fer, haig de cridar al murciàlago. Va, nano, fot-li. Mira com puc passar. Aquí el millor és matar aquests. I ara sí, pillar això. Així almenys et cures. Anem en ball. Ha! Volia atacar el cabron. Hòstia. Toma ja. Hòstia, una ferrada i al mig. Va, aquí s'ha de fer el truco també de ficar una pedra gran. Aquí n'hi havia una, em penso. Va, perfecte. No pillar això. L'enxes al mig i així no et fas mal. No, aneta, no! S'ha de pillar aquesta també, segur. No! No, tio! No, tio, que em moro! Oh, oh, gràcies! No! Oh, mira, ja estic a dalt. Ah! Cabrons, tio, quina ràbia em fan aquests, tio, són superràpids. Això què és, tio, és un mamarratxo, joder. Vaya bitxo. Oh yeah!
És un boss, em penso, eh? Oh shit! No sé ni on sóc, imagina't. Ah, estic aquí. El Triceratops és el primer, no me'n recordava. Hòstia, la deixo aquí, la pedra. A veure, és fàcil. Ua! Una moto. Que no li has sentit. Ai! És igual. Ua, tio, però això és molt arriscat, perquè... Serà 3 toques, com la majoria de bossi, de tot el joc. No, té més, eh? Joder, m'he bugat. Va, vine. Serà 6, 6 toques. Hola! No! Encara no? Amb precaució és fàcil. Sí. Iupi. Toma ja. El segon estatge, flipa. Oh, les coves, aquí hi ha el... El dintes de sable. Són aliens? Semblen aliens, tio. Tio. Va, em sap que era una pedra allà. Uah, xaval. No hi anem mai aquí, eh? Mai he jugat en aquest nivell. Ah, no el puc matar. Jo, que va super ràpid, aquest. Haig d'anar aquí, no? Segurament, sí. Ah, hi ha un dinosaure aquí que està... Pobre, tio. Aviam, què haig de fer ara? Per aquí hi ha algú? Mira, un fur. Ui, segon. Va, aviam. Penses que podem passar... Oh, almenys el primer state. Hi ha algú? Ah, aquestes roques petites són les... Les petites, també. Ui, ok, no ho sé. Aviam. Ah, no, això també és menjar, això. Joder! Va, aviam. Ah, ja està, ja m'ho he passat. Ui, que ràpid. Mora meva. Lava i tot.
en pedra. Oh! Civilitzacions antigues. Però si m'estic protegint. Civilitzacions antigues. Va, ja. Ara. Al de baix no hi vaig, tio. Em rebenta. Espera, aquest... Espera, potser sí que hi hauria d'anar, eh? Espera. Fem una cosa... més prudent. Ah, això. Aviam. Anem a pensar. Haig de fer com doble, no? Ficar les dues pedres aquí. Crec jo, aviam. Tot això que més en bany no hi ha res. Mira, tres morts. Oh! Ah, doncs mira, sí que hi havia... Oh, i això? Anda! Estic a un toc, eh? Aviam... quan surti. Tant. Ara! Això és belluga, tio. No! Ah, tio, pels pèls. Ah, quina ràbia, però ja està. Arriba bastant lluny, m'he passat el primer boss i tot, tu. Mai he arribat tan lluny. Va, fem-ne una altra així ràpida. Espero que sigui ràpida, vaja. Fem com un... com si fos aquí un... com es diu allò? Un quick... un quick no sé què. Joder! Super ràpid. Però fins on arribem així anant super ràpid. Mira, el primer nivell ja està passat. Que a vegades si deixes d'hòsties i vas ràpid, tio, t'ho passes super ràpid. No sé per què. Segon nivell. Això no ho estic fent bé. Ara sí. Ah! Toma pel cul. Ja està. Surt en dos minuts, em passo aquí tot. Hòstia puta. Passat. Uf, no hi hagués arribat.
Ho fet malament aquí, vas per anar ràpid això. Error meu. Jo va. Ah, va. Menys mal que aquí hi ha això. Ràpid, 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 sense pensar. Ja m'he mort una altra vegada? M'he mort tres vegades ja? No, aquesta és l'última. Tio. Joder. Tu, tio? Pues, auxili. No! L'última, va. Va, aquesta és la bona. Ah, tu, que ho sabia, tio. Ja m'he ficat malament aquí. Som-hi, va. A veure si ens passem aquest, tio, almenys. Tio, jo crec que ha sortit, ha saltat disparat. Nooo! Ah, tio. Ja està, no? Bueno, tu, doncs mira, ja està. Ai, què hem fet? 20 minuts? 25 minuts? Bé, una mica, no? Per mostrar així. Un gameplay, que es diu. Ens hem passat el primer boss, que mira, tu, algo és algo, està bé. I ja està. En fi, un gran joc, tu. I molt, molt entretingut, la veritat. D'aquests que... És com que fan patir, perquè has mort bastant. Però anar-ho repetint, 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 al final... et va sortint. Va, doncs, ja està. Acabem aquí. Chuck Rock. Ens veiem, va. Fins a la pròxima.